A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Bona tarda, benvinguts al programa de debat 180 segons. En aquest cas, molts temes i la veritat és que molt candents. Òscar, bona tarda. Hola, molt bona tarda, Robert. Doncs sí, avui tenim temes candents i preocupants. Primer que tot parlarem del tema del tren i què està passant amb el corredor mediterrani i tot el tema d'estacions que s'han perdut en el camí. I no sense pensar també en el que ha passat durant aquestes darreres hores amb el polígon de sud de la Química i amb l'accident que ha passat a Iqoxe. Bé, comencem parlant pel nou itinerari del corredor del Mediterrani, un corredor del Mediterrani que en aquests dies ha portat polèmica des de que es va iniciar aquest passat dilluns, i la veritat és que moltes vegades la falta de previsió d'aquestes situacions i a vegades la falta també de comunicació pues fa que tinguem la ciutadania emprenyada i molt emprenyada, perquè realment les solucions no són fàcils, però és cert que s'haurien d'haver trobat amb més temps. Bé, com sempre partim d'una base, no?, que és que Tarragona necessita tindre una estació central en el que es refereix a l'àmbit ferroviari. Ens cal també que hi hagi bones connexions, tant pel nord com al sud, i sobretot també amb el que és la Costa Daurada. Resulta que això amb el temps s'ha perdut per iniciativa popular i administrativa, i ara hem de buscar solucions immediates per tindre una connexió com Tarragona mereix, no? Bé, l'estació que a dia d'avui recolleix principalment les estacions d'alta velocitat, i en aquest cas des del dilluns els trens de mitja velocitat, el que en aquest cas Renfe denomina de segona velocitat, bueno, la veritat és que l'estació és una estació que està allunyada del centre de Tarragona, allunyada indubtablement de la ciutadania, i indubtablement sí que reuneix unes característiques prou dignes i amb la suficient seguretat, segurament, que fins a dia d'avui amb l'estació de Tarragona no teníem. On és el problema? Segurament en la falta de previsió, la previsió de la comunicació d'aquesta estació que tenim, en aquest cas, al terme municipal de Perafort, per arribar, en aquest cas, als centres, als nuclis, en aquest cas, com podien ser Tarragona, com podien ser Reus, o com podien ser uns altres, com podia ser Salou, Vilaseca o Torredembarra pel nord, no? La veritat és que aquesta manca d'aquesta previsió ens porta a on ens porta, a aquestes queixes. Bé, si busquem els antecedents, tenim aquí dos grans punts. El primer de tot seria l'estació del Camp, no? Una estació que a priori no hauria d'haver sigut, perquè era una línia que anava de Lleida a Barcelona i que havia de seguir la 2, però que per les pressions que hi va haver en el seu moment, doncs va acabar tenint una estació aquí a prop de Tarragona, no a Tarragona Centre, no a Tarragona Ciutat, sinó a Perafort, i això implica doncs un desplaçament, un pàrquing i els problemes que tenim al dia a dia. L'altre és que teníem problemes urbanístics en el que són les ciutats de costa. Teníem una línia de tren que passava just pel mig de les ciutats com Salou i Cambrils, que són eix del turisme de la Costa Daurada, i calia treure aquesta línia per petició popular. Un cop l'hem tret, s'hem donat compte de que deixem a la gent sense connexió i sense transport, i això és un problema que abans de tindre l'hauríem d'haver resolt. Bé, com bé dius, al final estem en mans de jo crec que en aquest cas de comunicadors o de polítics d'un nivell baix, perquè indubtablement se sumen al carro molts cops de lo que en el dia a dia veuen i no veuen més enllà, no? La situació és cert, jo casualment el dilluns vaig tindre que fer servir l'AVE per anar a Madrid, i una de les coses que me vaig anar fixant és que, exceptuant dos, les altres estacions estan soterrades i dins de ciutats, però és veritat que ciutats tan grans com poden ser Saragossa, possiblement des d'un terme municipal fins a un altre, ja n'hi ha a la mateixa distància segurament que d'aquí a Perafort. El que també estic completament segur és que la seva comunicació de dins de la ciutat no és ni molt menys tan dolenta com la que tenim a dia d'avui, no? Jo crec que aquí es van crear corporacions, en aquest cas, per vehiclar com arribem des dels centres en aquest cas de les ciutats més grans fins al Camp de Tarragona, però no s'ha aconseguit o no s'ha aconseguit en la suficientment agilitat que segurament la ciutadania demanem.
Per dir una altra vegada, dos problemes, no? Teníem la necessitat de tindre AVE a tot l'estat, l'estat fa un AVE radial i resulta que es deixa la línia que per mi és més important després de Barcelona-Madrid, que és tot el corredor mediterrani, o sigui, connectar Barcelona, França, vull dir Barcelona, València i el sud de la península és supernecessari si penses en l'àmbit del turisme. Inclús si penses en tema de mercaderies, que això ja aniria a banda. Resulta que això ho deixem per l'últim i ho fem malament, i ara ens trobem que Tarragona no té una estació central d'AVE com hauria d'haver tingut una ciutat capital com és la que som, no? Això, com dèiem, és un pedaç després d'un pedaç, i ara que no hi ha diners o no hi ha inversions, resulta que hem de córrer a fer doncs, un tercer fil o un corredor que passa per al costat de Tarragona i no deixa els que són els seus passatgers a dintre de la ciutat. Després tenim la vicissitud de que, a més, tot això passava per la Costa Daurada i, com que passava, doncs, mira, la deixem de passar, no? Hem de treure de les ciutats o de les poblacions petites, en aquest cas, els trens d'alta velocitat o de mitja velocitat. Hem de treure, en aquest cas, les mercaderies, i hem d'aconseguir, en aquest cas, façanes no només de Tarragona, sinó la de Salou i la d'altres indrets com Cambrils, les hem d'intentar deixar netes. Però a la vegada hem de ser capaços de comunicar-nos cap endavant o cap enrere, o sigui, cap a Barcelona o cap a València, i això ho fa que al final tinguem una comunicació cap a l'interior des de llocs, en aquest cas, on vivim la ciutadania. Crec que la solució no és posar autobusos en el que és el Tarragonès. O sigui, Tarragonès i Bascamp han d'estar connectats per vies més ràpides, per vies més eficients i inclús més ecològiques. No sé si la solució és el tram, no sé si la solució és un altre mitjà de transport, però necessitem connectar tot el que és el segon perímetre més gran de Catalunya a nivell industrial i de turisme. I a la vegada necessitem connexions bones cap al reste del món. Bé, Òscar, i ara anem a un tema, per desgràcia, molt actual, però amb desgràcies en aquest cas, com poden ser la seguretat química, els seus protocols i les seves actuacions. Sí, primer que tot, consternació, no? Consternació per l'accident que va passar ahir. En portem tres en un període molt curt de temps, quasi en menys d'un any, tres, i ahir torna a ser un accident amb el qual primer vull dedicar un moment per a les víctimes, els familiars i els companys que s'han vist afectats amb aquest accident a Iqoxe. Crec que és molt important de recapacitar i de pensar les coses que es diuen i es fan, perquè al final tots som la mateixa ciutat i necessitem conviure. Bé, indudablement, un tema peliagudo i espero que no tindré que fer-lo mai més, no? La veritat és que segurament que la família d'Iqoxe està consternada, la família de la petroquímica també, i tots aquells que vivim d'una manera directa o indirecta de la petroquímica, indudablement estem bastant afectats i consternats, no? I dit això, està clar que s'han de trobar solucions, i solucions sobretot per un tema de comunicació en el que són envers, en aquest cas, aquestes situacions extremes. Jo crec que aquí hem de tocar tres temes capdals, no? Quan parlem de l'indústria química hem de saber que a la ciutat de Tarragona, que hi vivim des de que vam néixer, amb una indústria que ha portat valor a la ciutat, tant per el tema de la universitat, tant pel tema de la capacitat de generar nous llocs de treball i d'incrementar el número d'habitants. Això també comporta un gran risc, que és una indústria que treballa en productes de perillositat alta i que la gent que hi treballa doncs, està contínuament en risc. Necessitem protocols, informació, necessitem modernitat en aquesta informació, necessitem que les coses es facin ben fetes i que siguin transparents, i necessitem que tots els agents, administració, societat i empreses col·laborin per tindre quelcom molt més proper i molt més, diguéssim, fidedigne que no el que tenim fins ara. Bé, que convivim amb la indústria, en aquest cas petroquímica, és una realitat, i som Tarragona i en aquest cas tenim el polo químic possiblement més important del sud d'Europa, no? Així s'ha manifestat, així es manifesta amb els diferents col·loquis i xerrades, en aquest cas, a través de la EQT com a associació de les empreses i a través, en aquest cas, del XEMMET com una de les plataformes més importants, no? Si és ben cert que exigim, en aquest cas, a les indústries petroquímiques que tinguin els seus plans de seguretat, que
tinguin els seus controls i habitualment ho fem d'una forma bastant estricta, no? I no som capaços molts cops de mirar-nos al malic i de veure que curiosament els que fallem som la societat civil. Fallem perquè no som capaços d'interrelacionar amb ells i som capaços de transmetre en aquest cas el que ells fan, crec en aquest cas que podem fer bé, i no som capaços tampoc de valorar els seus riscos, no? Jo crec que ha mancat una falta de previsió possiblement en situacions extremes i sobretot una manca de comunicació. Tenim des de petits, els que hem fet l'EGB en som molt conscients, una sèrie de mesures que s'apliquen per aprendre què i com fer o com reaccionar en cas de que hi hagi accidents. Hi ha un pla secta, hi ha una planificació que es treballa des de fa molts anys i el que també hem de procurar és intentar conviure amb això. I, per tant, alarmar-nos quan hi ha accidents és normal i és humà, però també hem de tindre consciència de que nosaltres hi vivim i convivim amb això i, per tant, hem de tindre uns protocols establerts i uns protocols que siguin fidedignes i que no suposin pitjor remei que solució, no? Que al final hem de saber com reaccionar i hem de saber com treballar quan tinguem aquest tipus de casos. És important també saber que tenim un aire i tenim una condició, no? A l'hora de viure a Tarragona, que està afectat per aquest tipus d'indústria, però que també hi ha pros i contres. I, per tant, hem de valorar com a societat si tirem endavant d'una manera conjunta o si ho fem per un altre camí. Bé, el que no podem fer és pensar en aquest cas que tot és culpa de la gent que en aquest cas treballa en la petroquímica o que treballen en aquest cas amb indústria química, no? Hem de pensar, torno a repetir, que al final hem de conviure i hem de conviure bé i hem de saber el risc que tenim, i el que sí que puc assegurar és que a dia d'ahir el pla de seguretat segurament va funcionar perfectament. Al cap de X minuts els equips de, en aquest cas, dels bombers especialitzats en química i no especialitzats en química ja estaven en aquest cas donant en aquest cas el seu toc de feina, i sobretot la resta de petroquímiques van aturar-se en el moment, no? Jo crec que el que sí que va mancar és que a dia d'avui, en el 2020, va mancar una falta de comunicació, no? No sé si la comunicació és a través de sirenes, no sé si és a través de mòbils, no sé si és a través... El que sí que és veritat és que el que no podem fer és donar informacions contradictòries, no només això, sinó que a més donar informacions possiblement que no eren fidedignes. Bé, és important, no? És molt important que sapiguem què volem ser de grans els tarragonins. Si volem continuar amb un model que és el que tenim ara, que cohabitem una sèrie d'indústries, entre elles una molt important i capdalt perquè dona treball a 10.000 treballadors i a més de forma directa, però n'hi ha de forma indirecta quasi 50.000, o sigui que és un gruix molt gran de la població, i a la vegada si això és el que ens ha de produir o ens ha de mantenir en els propers anys, no? Bé, al final com resum seria jo reclamar en aquest cas una comunicació molt més fidedigna, una comunicació segurament diferent a la de fa 20 anys quan se van instal·lar les sirenes, segurament una comunicació valenta, sense por, i explicar a la gent el que passa de forma o prescrita o verbal o oral, però el que és veritat és que al final la ciutadania necessitem comunicar-nos i necessitem saber el que va passar i el que està passant.